Luis Rubalcain, con el carro, con el carro H. And I'm listening. Per tota la seva col·laboració i la bendició que ens fa cada any. Mira, el carruatge que també és de la casa Mas Oliver, amb el Lluís, amb el pare i la mainada i la senyora. Aquí tenim els de Banyoles, Antonio Serralbo, que crec que... Aquests són els seus significats de Mieres, que també van amb la colla de Banyoles. Castany, que també és de Banyoles, està manant el carruatge per Antoni de la Fuente. Aquí tenim d'Artigues, de Banyoles, també amb el carruatge. Taiguet, de la Fuente, de Sanyà. Aquí també tenim una colla de cavalls de Banyoles. Aquí tenim un tàndem, és un tres cavalls, que són de cal demanar l'aigua viva, benvingut a la cavallada de Sant Antoni Lluís. Aquí tenim en Josep Maria Bosch i l'Anna Bosch, que són de Riu Mort, que ens fan l'honor de portar la pancarta La Peralada, un altre carruatge que ve de Salt, tres cavalls. Tenim un carruatge que ens ve de Sant Feliu de Guíxols. Una nena amb el poni de l'Ultia Castillo Vicenç. Després tenim una colla de baix a l'Alt Empordà, que porta les seves dues nenes, la Paula i la Pia. Manel, Joan, la Pia,
se sacudió y le echaron agua. Que no le echaran. Ara ens arriba el club Voltec de Girona, ens porta 8 cavalls. Aquest és una colla, Vic Soler i Tirolor, que serà de Pere Martí. Aquí ens ve la colla, en Perit. Blanc Teixidor, per fer tot el que és Blanc Teixidor, no conec ningú, canvi per en Perit. Benvinguts a la carrellada d'Olor. Un carruatge de Vilamolú, de Vilamolú, i 5 cavalls que ens porten. Tenim els de Vilamolú, benvinguts a la carrellada d'Olor. Aquesta colla de la Fageda,